Els Reis d'Orient omplien aquest divendres els carrers de Terrassa de màgia durant una cavalcada multitudinària, un recorregut que repetien el mateix itinerari de les darreres edicions, però que es veia endarrerit perquè un dels cavalls de la comitiva del rei Melcior es va desplomar poc abans d'iniciar la cavalcada. Tot i ser un dia plujós, aquest diumenge 7 de gener, primer dia de rebaixes d'hivern, ha omplert els carrers amb tots aquells clients disposats a aprofitar els millors descomptes. Els consumidors aprofiten l'ocasió per adquirir aquells productes que normalment tenen un preu més elevat. Després de l'augment de vendes que suposa per les botigues la campanya de Nadal, els comerciants busquen, amb les rebaixes, acabar de fer un bon calaix per encarar l'any de la millor manera possible. El Terrassa Futbol Club no podia iniciar millor el nou any i la segona volta de la Lliga. L'equip agarenc golejava aquest diumenge al Gavà a domicili, després de guanyar per 1-5, una victòria que retorna al Terrassa als llocs de play-off descens, ja que escala fins a la tercera posició. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Les festes de Nadal ja són història, amb la represa avui de les classes a les escoles i del retorn a la feina per a molts ciutadans. Tanmateix, i de ben segur que molts nens i nenes encara tenen ben present l'arribada dels Reis Mags a Terrassa. Aquest passat divendres al vespre, una arribada marcada malauradament per la mort d'un cavall de la comitiva reial. Els tres Reis d'Orient i tota la seva màgia han visitat un any més la ciutat de Terrassa. Ses majestats han arribat en helicòpter a la plaça de Can Tossell, on han estat rebuts per l'alcalde Alfredo Vega. Posteriorment, la comitiva s'ha dirigit al centre de la ciutat per iniciar la gran cavalcada fins al Raval de Montserrat. Un recorregut que ha repetit el mateix itinerari de les darreres edicions i que s'ha vist endarrerit degut a una incidència amb un dels cavalls de la comitiva del rei Melcior, després que l'animal es desplomés poc abans d'iniciar la cavalcada. Passat aquest contratemps, els Reis d'Orient han desfilat amb les seves carrosses entre un ambient familiar ple d'il·lusió. Una gran afluència de terrassencs de totes les edats han sortit de casa per seguir la comitiva. Alguns esperaven l'arribada des del Raval amb el millor dels somriures i una bona llista de desitjos per fer realitat. Una desfilada que per segon any consecutiu també s'ha pogut seguir des de casa per televisió, a través d'un programa especial emès per Canal Terrassa. La cerimònia, organitzada pel Centre Cultural El Social, ha finalitzat amb un castell de focs i amb l'alcalde Alfredo Vega fent l'entrega de la vara de la ciutat a ses majestats. Un cop més, Melcior, Gaspar i Baltasar han omplert de màgia els carrers de Terrassa poc abans de començar a repartir els regals per les cases durant la nit més màgica de l'any. Doncs precisament, i arran de la mort d'un cavall a la cavalcada, el Col·legi d'Advocats de Terrassa ha condemnat la utilització d'animals en espectacles públics. El lamentable incident ha generat, de fet, un encès debat a les xarxes socials entre partidaris i detractors de l'ús d'animals en actes públics. Després de la mort d'un cavall durant l'inici de la cavalcada de Reis, la Comissió de Dret Animal de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa ha emès aquest dissabte un comunicat en què condemna la utilització d'animals en espectacles públics. L'organisme local rebutja fermament aquesta pràctica i s'hi mostra contrari, especialment en els actes que es duen a terme a Terrassa. És una de les primeres reaccions oficials d'una entitat local, després del tràgic succés esdevingut aquest divendres a la tarda. El cavall es va desplomar a terra instants previs a iniciar la desfilada de Reis des del carrer Col·legi i va morir poc després. Segons apunten algunes fonts, l'animal podria haver sofert un infart just abans de l'últim petard que donava el tret de sortida a la comitiva. L'incident, que va provocar un notable retard en la cavalcada, ha generat en les últimes hores un debat a les xarxes socials entre partidaris i detractors de la utilització d'animals en actes públics. Des de la Comissió de Dret Animal de l'ICATER ja han anunciat que s'iniciaran les actuacions oportunes per conèixer la causa del tràgic final del poltre i que es continuarà lluitant per la finalització d'aquest ús del bestiar. Ara fa un any, en una reunió, aquesta mateixa comissió ja havia instat a l'Ajuntament a prescindir de la utilització d'animals als espectacles i festes que es duen a terme a la ciutat. Canviem de tema. Bona resposta dels compradors en el primer dia de rebaixes aquest diumenge 7 de gener. Amb descomptes que arriben al 70% en alguns comerços, els consumidors aprofiten per adquirir aquells productes que normalment tenen el preu més elevat.
El 7 de gener és sinònim de rebaixes i aquest any, tot i caure en diumenge, tampoc n'ha estat una excepció. Els comerços del centre han obert a primera hora per oferir els seus productes a un preu millorat i la resposta dels clients, malgrat la pluja, no s'ha fet esperar. Sí, nosaltres hem obert a les 11 i a 11:45 pel carrer Sant Pere i es veia moltíssima gent. Les tendes a tope, totalment, vull dir que no està afectant, de moment no està afectant. Ara ha hagut un parón, però superbé. Tot i caure en diumenge i ser un dia plujós, aquest 7 de gener, primer dia de rebaixes, ha omplert els carrers del centre de clients disposats a aprofitar els millors descomptes. És el cas també de la Josefa Belmonte i l'Ariadna Ortega, mare i filla, que han aprofitat la festivitat del calendari per anar juntes a comprar i beneficiar-se de les rebaixes. Jerseis, coses més així d'hivern, alguna cosa més? Algun abric, aprofitant els descomptes, que surten més econòmics ara que no en temporada. Després de les despeses de Nadal sempre dius deixarem aquest raconet per les rebaixes. Amb descomptes de fins al 70% en alguns comerços, els consumidors aprofiten per adquirir aquells productes que normalment tenen el preu més elevat. Els dies de rebaixa sobretot són les coses més cares, van sobretot a per als abrics, vale? Jerseis de llana, quasi tot. Aquí normalment venem quasi tot, però normalment avui són jaquetes. Sí, de fet ara amb els nens i tot, com que ja reben molts regals dels Reis, nosaltres els pares el que fem és esperar-nos a les rebaixes per acabar de complementar tot el que no acaben de portar els Reis. Després de l'augment de vendes que suposa per les botigues la campanya de Nadal, els comerciants busquen amb les rebaixes acabar de fer un bon calaix per encarar l'any de la millor manera possible. El tret de sortida de les rebaixes d'hivern a Sant Cugat del Vallès també ha estat marcat pel mal temps i la pluja que han provocat un descens d'afluència als comerços de la ciutat. Les rebaixes s'allargaran fins al dia 6 de març. El mal temps ha estat el protagonista en l'inici de les rebaixes d'hivern d'aquest diumenge. La pluja ha començat a caure a primera hora del matí i ha provocat que l'afluència de gent als eixos comercials de la ciutat hagi estat molt menor de l'esperada pels comerciants, que ja van expressar el seu especial entusiasme amb aquesta campanya d'hivern. Avui, però, han lamentat aquesta situació. Jo creia que seria un dia molt fort, ja que és un diumenge, primer dia de rebaixes. El que passa que sí que és veritat que l'aixecar-me i veure aquest temps, érem 3 en personal i hem reduït a 2 i tancarem al migdia, cosa que volíem obrir durant tot el dia. Una mica ha passat per aigua, però aviam si per la tarda s'anima una mica i surt el sol i tenim més gent a la botiga. Aquest carrer és un carrer amb molt moviment, ho hem vist en totes les festes i a més és el meu primer any de treballar aquí, a Walker, Sant Cugat. Però sí que afecta, sí. La gent que està passejant doncs és mínima. Malgrat la pluja, alguns santcugatencs han pogut fer les primeres compres i informar-se dels descomptes dels comerços locals en la primera jornada de rebaixes, que aniran d'entre un 20 i un 40%, tot i que hi ha comerços que comencen la campanya amb reduccions de fins al 50 i al 70%. Des de les associacions de comerciants han aprofitat per fer una crida als santcugatencs a comprar el comerç de proximitat. Les rebaixes s'allargaran fins al 6 de març. Ahir diumenge a la tarda es va produir un incendi a la botiga de roba Tóxico del carrer Cisterna a Terrassa. Els bombers van rebre l'avís poc abans de les 5 de la tarda i s'hi van desplaçar 5 dotacions que es van trobar al local ple de fum. Les flames van afectar el taulell i part de la roba exposada. Aquestes imatges són gravades amb un telèfon mòbil des del lloc dels fets. L'extinció va ser ràpida i després de ventilar bé tot l'espai, els bombers es van retirar una hora i mitja més tard. A part dels danys materials, cap persona va ser afectada ni pel foc ni pel fum. Es dona el cas que ara fa un any aquesta mateixa botiga va ser víctima d'un robatori per encastament. Atenció, conductors, perquè des d'aquesta setmana hi ha restriccions de trànsit a l'Avinguda del Vallès per una actuació de millora del paviment a la via. Les obres duraran 3 setmanes i obliguen a fer desviament a la línia 4 dels autobusos urbans. L'Ajuntament repavimenta a partir d'avui i durant les pròximes 3 setmanes els carrils centrals de l'Avinguda del Vallès, entre els carrers Mare de Déu de la Llum i la cantonada amb l'Avinguda de Santa Eulàlia. Aquests treballs comportaran, sobretot, talls de trànsit en els mateixos carrers, per això s'estableixen recorreguts alternatius des del pont de Navarra. La major part del trànsit es desviarà per la banda est de la Riera de les Arenes per la mateixa Avinguda del Vallès.
La part més afectada pels treballs és només en sentit sud de l'avinguda, per la banda oest de la Riera, aquella més pròxima al centre de la ciutat, delimitada pel pont de Navarra i l'avinguda Santa Eulàlia. Aquesta intervenció, que s'inscriu en un projecte més ampli de millora del paviment de 18 carrers de la ciutat i valorats en gairebé 2 milions d'euros, s'emmarca dins del programa Barris en marxa de millora de l'espai públic. Aprofitant aquestes restriccions, es duran a terme alguns treballs pendents en diferents punts de l'avinguda del Vallès, on ja s'haurà tallat el trànsit per les millores del reasfaltat. Fins al dia 15, la confluència amb l'avinguda Santa Eulàlia i els ramals de connexió amb la Nacional 150 estaran lliures, però d'aquí a 7 dies aquest punt també es veurà afectat pel tall. A més, les restriccions obliguen al desviament de la línia L4 dels autobusos urbans. Això implica l'anul·lació de la parada de Xúquer, que es trasllada de l'avinguda Santa Eulàlia entre els carrers Pisuerga i Cinca. Totes aquestes modificacions es mantindran fins al 26 de gener. I marxem ara fins a Sant Cugat, on el mag Jorge Blas ha visitat aquest diumenge l'Hospital General de Catalunya per ensenyar il·lusions a pacients i treballadors del centre. L'il·lusionista ha portat la seva màgia a persones que no han pogut assistir al show com a representant de la Fundació Solidària Abracadabra. Jorge Blas ha portat la seva màgia a l'Hospital General de Catalunya, dirigida principalment als més petits, però també als seus familiars i a treballadors del centre. Blas forma part de la 80ena de mags de la Fundació Solidària Abracadabra, que porta les il·lusions a públic que no hi pot accedir. Es muy reconfortante el poder regalar momentos de ilusión, de magia a la gente que está un poco más triste, que tiene una enfermedad o que pues no puede venir al teatro a vernos, ¿no? Entonces nosotros llevamos la magia y compartimos con ellos momentos de sorpresa. La magia sucede y entonces se sorprenden y es todo más bonito. Jorge Blas, a més, ha presentat aquest diumenge al Teatre Auditori l'espectacle Palabra de Mago, amb el qual pretén demostrar la honestedat dels mags. Es un show de grandes ilusiones donde cuento un poco cómo son mis vivencias como mago. Por eso lo de Palabra de Mago, la gente piensa que somos gente tramposa, gente que engaña. Yo creo que no, que somos las personas más honestas que hay los magos. Es verdad que engañamos, entre comillas, pero siempre avisamos de que vamos a engañar. Y a la gente le encanta dejarse fascinar por nuestra magia. Amb l'espectacle d'aquest diumenge, Jorge Blas ja ha actuat en 3 ocasions a l'equipament santcugatenc. El Terrassa Futbol Club no podia iniciar millor el 2018 i també la segona volta de la Lliga. Els de Cristian García han golejat aquest diumenge al Gavà a domicili després de guanyar per un contundent 1-5. Una victòria que retorna els agarencs als llocs de play-off descens, ja que escalen fins a la tercera posició. El Terrassa ha estat molt superior al Cué i ha encarrilat el partit en el primer temps, amb dues dianes de Mantini i de Nils Puigades. L'1-2 del Gavà, a l'inici del segon temps, no ha inquietat els de Cristian, que han sentenciat amb 3 gols més, el segon de Mantini i un de Daisuke i de Raúl Torres. Amb 36 punts, el Terrassa empata amb el segon, el Sant Andreu, i amb el quart, l'Escó. El tècnic agarenc valorava positivament aquest triomf abans de rebre diumenge la visita de l'Europa. Con el 1-2 yo creo que el equipo ha sido jugando bien y ha tenido capacidad para levantar el partido, para no pasar apuros. Y lo que te digo, ¿no? Siempre meter 5 goles es meritorio en cualquier categoría y ante cualquier equipo. Creo que esto es muy largo, hay muchos equipos para 3 plazas, porque el español yo creo que será campeón mucho antes. Y bueno, nosotros vamos a seguir nuestra línea, nos queda una etapa de la liga complicada con rivales directos y rivales buenos como el Europa el próximo en casa y así somos capaces de seguir mejorando y mejorando en casa. Per la seva banda, el Sant Cristóbal ha iniciat l'any tal i com va acabar el 2017, en victòria, i a l'igual que el Terrassa, derrotant a domicili el Cué, però del grup segon de la primera catalana, la Unió Esportiva Valls, per 0-2. El triomf dels d'Oliver Vallabriga, combinat amb l'empat del Viladecans contra el Balaguer, permet als parroquials escalar fins a la segona posició amb 32 punts, que dona dret a jugar la promoció d'ascens a tercera. Hassen, en rematar de cap un córner, avançava el Sant Cristóbal en el minut 18. Amb aquest resultat s'arribava al descans, tot i que hi ha hagut arribades en totes dues porteries per ampliar aquest marcador.
En el segon temps, el Sant Cristòbal ha buscat amb insistència el gol de la tranquil·litat, fins que Aitor l'ha fet a 5 minuts per al final. Diumenge, els de Vallabriga reben el Vista Alegre, jornada que tancarà la primera volta de la Lliga a Primera Catalana. Més futbol, victòria també, però molt soferta, molt més soferta, la que aconseguia aquest diumenge el juvenil del Jàbec i Terrassa davant l'Atlètic Segre per 2-1. El triomf permet als d'Edu Mota sortir momentàniament dels llocs de descens. Aquesta vegada els agarencs han tingut molta més fortuna de cara a porteria després de 4 jornades consecutives sense guanyar. Faisal, però, ha donat tranquil·litat al joc del seu equip quan als 6 minuts ha avançat el Jàbec. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. A la represa, l'àrbitre ha anul·lat un gol de Tom Diawara, però tot seguit Pau Hernández feia el 2-0 de cap. Els lleidatans han retallat distàncies poc després amb un gran gol de Jonathan, que ha vist avançat Becerra, però els 3 punts s'han quedat finalment a Can Jofresa. El Cor Montserrat ha repetit èxit en la reedició del concert de Nadal. Amb més de mig segle d'història, el Cor Montserrat és una entitat vinculada als Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa. Després del gran èxit de públic assolit el passat 16 de desembre, el Cor Montserrat ha repetit actuació aquest diumenge a les esglésies de Sant Pere. La formació local ha interpretat altra vegada el concert Nadal, Llum i Misteri amb l'acompanyament musical de l'Orquestra d'Alumnes i Exalumnes del Conservatori de Manresa i sota la direcció de Francesc Vallès. Disfrutar d'aquesta acústica, que és excepcional, del lloc, que també és excepcional, a més és un símbol per la nostra ciutat, per tots els que som terrassencs, doncs poder moltes vegades venir com a oients a algun concert aquí, doncs ja és un goig, i més, doncs, si pots fer-lo tu mateix aquest concert, no? El programa del concert, amb una durada de poc més d'una hora, s'ha dividit en dos actes. En la primera part, el Cor Montserrat ha interpretat 6 Nadales de caire tradicional i en la segona, l'obra anomenada Nadal, Llum i Misteri. Amb música de Francesc Vila i textos de Joan Ferràs, aquest musical fa una reflexió sobre com són tractades avui dia les festes de Nadal i quin és el seu veritable sentit. És una peça estròfica, és molt agradable, és molt assequible. I aquesta senzillesa fa que de vegades sigui difícil, perquè s'ha d'expressar molt bé i s'ha de frasejar molt bé. Amb més de 50 anys d'història, el Cor Montserrat és una entitat vinculada als Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa. La seva propera actuació està prevista per a principis de maig amb l'habitual concert de la Mare de Déu de Montserrat. I aquest diumenge a la tarda, l'Ateneu Terrassenc acollia a la seva seu de Vapor Gran el tradicional concert coral de l'any nou amb la participació del grup d'Ullastrell, Sinfusió i Veus Eboé. Les corals han estat dirigides per Lucía Beresová, del Cor Ovell, i Lluís Llera, de Veus Eboé. L'entrada a l'espectacle per poder gaudir d'aquestes dues corals a l'Ateneu Terrassenc ha estat gratuïta. I la Sala Crespi acollia durant aquests dies de Nadal una programació especial per a tota la família. La companyia PAM Teatre del Casal de Sant Pere hi ha portat aquest any No fem pastorets, una alternativa als clàssics pastorets i altres peces que es fan habitualment per a aquestes festes. L'obra pretén mostrar la gran barreja de tradicions que es viu aquests dies i per reflexionar l'espectador sobre el sentit de tot plegat. Dirigida per Sílvia Bartés, l'obra s'ha pogut veure durant 4 sessions i aquest diumenge ha estat la darrera oportunitat. Miracle!
I acabem de la mateixa manera que hem començat aquest informatiu amb la cavalcada de Ses Majestats, els Reis d'Orient. Els deixem amb les millors imatges del que es va poder veure i viure aquest passat divendres al vespre a Terrassa. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, bona tarda.